Darrer ple ordinari a Sitges després de les municipals del 28M, un ple ràpid de tràmit en què no s'ha aprovat cap projecte més enllà d'autoritzar dues modificacions de crèdit per pagar uns deutes a Hisenda i per liquidar també la fundació del Casino Prado. Aquest darrer ple també ha servit de comiat pels regidors i regidores que no repetiran com a representants públics dins del consistori sitgetà durant els propers 4 anys. El darrer ple ordinari del mandat a Sitges ha aprovat pagar a través del romanent un deute que té l'Ajuntament amb Hisenda, que s'enfila als 270.000 euros. Aquest deute es va generar en el marc de l'Agència de Turisme entre el 2011 i el 2014 per no pagar l'IVA a l'agència tributària. Part de l'oposició considera que en aquell moment no es va fer una bona gestió i apunta que la quantitat a pagar d'IVA entre el 2011 i el 2014 era només d'uns 66.000 euros. L'oposició explica que tota la quantitat econòmica restant fins a arribar als 270.000 euros que s'han de pagar, corresponen als interessos de demora i a les actes d'inspecció. Jo crec que aquí hi ha una greu responsabilitat política també, potser també de mandats i de governs anteriors, però evidentment és una qüestió prou important, no? Perquè estem parlant de que aquestes actes d'inspecció ja només superen àmpliament aquesta quantia principal que s'hauria d'haver liquidat, no? I ens trobem a més que va contra romanent, la qual cosa també és una cosa, diguéssim, singular, no? Contra romanent que ja hem vist, ho ha dit vostè mateixa, senyora Almirall, que el romanent doncs, no té, en principi o s'aconsella que no tingui, en principi, aquesta funció. Junts per Sitges també critica que s'hagi pagat tan tard i que s'hagi fet quan el govern està en funcions. El que posem en qüestió és la forma, no? Que avui, 31 de maig, quan estem en funcions i que, a veure, la sentència del Tribunal Econòmic Administratiu de Catalunya doncs és de l'any 21, del 22 d'abril del 21. D'altra banda, el ple ha aprovat per unanimitat pagar 30.000 euros per liquidar la fundació del Casino Prado, en la qual l'Ajuntament hi forma part i que des del 2015 s'estava intentant liquidar, però que per tràmits burocràtics no es va poder fer abans. D'altra banda, durant el ple, els regidors i regidores que no repetiran com a representants públics durant el proper mandat es van acomiadar amb discursos molt emocionals.